segon premi és per a Sofia Jara Ambrosi, a la qual també volem felicitar pel seu treball. No sé si està sa mare o la seva germana per tal de recollir el premi. Sembla que no, li guardem el premi així per a ella i li farem arribar perquè és una veïna del nostre poble que ja sabeu viu fora. El dissenyador gràfic vinarosenc Joan Safon Pitar ha resultat el guanyador del concurs amb una obra que evoca les manises de ceràmica del barroc valencià i que ha sigut la que ha il·lustrat la nostra portada. Així que rebem amb un fort aplaudiment a Joan Safon Pitar. Catalina també que es posi per a les fotografies que ens estan fent des del públic. Enhorabona als dos. Doncs acomiadem tant els guanyadors del concurs com a l'alcalde i les nostres festeres i festers amb un fort aplaudiment.